Hola, som Alicia Garau i som una actriu mallorquina. Quan vaig acabar d'estudiar a l'Escola d'Art Dramàtic de Madrid, vaig tenir la sort que me va sortir feina a una companyia que es deia Fogos Fatuos, que ara ja fa uns anys que no existeix. Després va coincidir que va sortir a Mallorca Laberint de Passions i me van donar un paper. Així que hi vaig anar, vaig estar un parell de temporades, que anava i tornava de Madrid perquè seguia fent teatre a Madrid també. I poc després d'això, quan va acabar Laberint de Passions, vaig començar a fer feina amb la companyia Fundació Siglo de Oro. Per compaginar les feines a Madrid i a Mallorca, bàsicament me torno un poc loca i som bastant nòmada. I pas temporades a Mallorca i pas temporades a Madrid, sempre en funció de la feina, o quasi sempre en funció de la feina. I en realitat és que no sé, ara me dius com serà els pròxims 6 mesos i no t'ho sé dir molt bé. Rutina no tinc, perquè cada dia és un poc diferent. Depèn de si estic assajant, o si estem de gira, o si estem fent temporada d'un teatre, o si ha sortit qualque cosa de televisió i has d'anar a gravar. Jo sé quan tinc les funcions, quan tinc els bolos, però si després van sortint coses, si surten a Mallorca, estic a Mallorca i agafo avions per anar a fer els bolos, o si surten a Madrid, quedo a Madrid i va en funció un poc de lo que vagi sortint. Lope de Vega, perquè just en aquests moments estan fent una funció de teatre que se diu Mujeres y Criados, i per una altra banda, darrerament també tinc molt de contacte amb els textos de Shakespeare perquè estan fent sobre Trabajos de Amor Perdido. Ara darrerament, com que fa poc que m'he mudat, m'agrada molt estar per la zona de Madrid-Río, per la part on està el Puente de Berlín i tot això. La distància la duc bé, però sempre enyores coses, no? I, per exemple, jo de Mallorca enyoro el tarannà de la gent, el tarannà de Silla. L'energia és molt diferent. A Madrid tothom va corrents per tot. És molt més gris, és una gran ciutat i la gent va amb pressa. I a Mallorca la meva sensació és que se va més tranquil i que se viu més a poc. És diferent.